Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoff. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Benvinguts al Bon Dia Tarragona en aquest matí de dilluns 25 d'octubre del 2021, el dia en què, per cert, es presenta públicament la campanya de vacunació de la grip. I aquest és un dels aspectes que avui volem abordar amb el senyor Conrad Casas, el subdirector general de Coordinació de Salut Pública del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Senyor Casas, molt bon dia. Hola, molt bon dia a tothom. Comença la campanya de la vacunació de la grip. Potser ens n'havíem oblidat una mica, malauradament, a causa de la pandèmia de la Covid-19, però enguany tornem a tenir campanya de la grip i comença avui, comença la setmana que ve. Quan comença? Doncs sí, com cada any, comencem la campanya de la grip i, a més, comencem precisament avui, dia 25 d'octubre. Precisament a les 11 del matí, crec que hi ha la roda de premsa de la doctora Carmen Cabezas, la secretària de Salut Pública, fent l'anunci oficial a tots els mitjans de comunicació de l'inici de la campanya antigripal 2021-2022. I a nivell de Camp de Tarragona, què és el que podem avançar? Quantes dosis, a on es faran? Perquè recordem que l'any passat les vacunes de la grip es van dispensar majoritàriament en llocs que no eren els centres d'atenció primària. Aquest any com ho planifiquen? Una miqueta la planificació que fem de la vacunació de la grip aquest any és semblant a la de l'any passat. En la mesura del possible intentem que les vacunes no es posin dins els centres d'atenció primària per evitar les distorsions amb el que seria l'activitat assistencial de les visites mèdiques que han de fer els pacients amb malalties cròniques, no? Per tant, s'habilitaran espais alternatius, com es va fer l'any passat, doncs, centres cívics o poliesportius o algun altre centre que, per exemple, en col·laboració amb ajuntaments s'habiliti, i llavors la vacunació es farà en aquests centres. A quina població ens adrecem? A la de sempre, per dir-ho d'alguna manera? Ens adrecem, com sempre, a la població de sempre, permeteu la redundància, sobretot aquelles persones de més de 60 anys, però molt especialment aquelles de més de 65 anys, i després de totes aquelles persones de qualsevol edat que tinguin patologies cròniques i que amb la coinfecció amb la malaltia de la grip, doncs poguessin veure's descompensada aquesta malaltia de base que tenen i tenir, doncs, efectes col·laterals o un empitjorament de les seves constants que requerís una atenció mèdica, doncs, per exemple, un ingrés hospitalari o no vulguem un ingrés en les unitats de cures intensives. Sobretot aquests dos col·lectius, però també persones, les dones embarassades i també aquells col·lectius de que en diem que poden actuar com a transmissors de la malaltia, que serien el personal sanitari i sociosanitari, el personal de protecció civil, bombers, cossos de seguretat, docents, també. O sigui, tot aquell col·lectiu que pot actuar com a transmissor cap a les persones del seu entorn. Mm-hmm. Quantes dosis calculen que dispensaran aquesta tardor-hivern al Camp de Tarragona? Sí, les dosis que s'administraran al Camp de Tarragona i a Terres de l'Ebre durant aquesta temporada, la 2021, són unes 166.000 dosis, que aproximadament és un 10-11% del total de dosis que s'administren al conjunt de Catalunya. Més o menys com anys anteriors? Una miqueta més que l'any passat, perquè, recordem, una de les indicacions de la vacuna és per les persones de més de 60 anys, sobretot les de més de 65, com deia. Per tant, cada any som uns quants més que superem aquesta data, afortunadament. Per tant, es va incrementant el nombre de persones que hem de vacunar. Per tant, cada any s'incrementa una miqueta més el nombre de dosis disponibles. I a partir d'avui, com funciona l'operatiu? És a dir, els usuaris, les persones que ens estan escoltant, s'han d'adreçar al seu centre d'atenció primària, els propis CAPs s'adreçaran a les persones o als col·lectius que majoritàriament han de rebre aquesta vacuna? L'enfoc és múltiple, eh? Rebran una trucada del seu centre d'atenció primària donant-los cita per anar-se a vacunar, especialment en aquelles persones de més de 70 anys, perquè un fet diferencial de la campanya d'aquest any respecte a l'anterior és que en les persones de més de 70 anys s'administraran de forma conjunta la vacuna de la grip i la tercera dosis de record de la Covid, i també les persones que es vulguin vacunar d'aquests col·lectius de risc també ho poden fer proactivament, demanant cita a través d'una pàgina web del departament
que suposo que en la roda de premsa avui s'informarà de quina és. Mm-hmm. Ja ha citat la vacuna de la grip i la vacuna de la Covid, és a dir, a les persones més grans de 70 anys, a les quals també se'ls pensa administrar una tercera dosi de la Covid-19, això funcionarà en el mateix dia, en la mateixa hora i en el mateix lloc? Sí. Amb la vacuna de la grip? Sí, a totes les persones de més de 70 anys que arribin la cita per vacunar-se de la grip, se'ls oferirà també poder-se vacunar de la tercera dosi d'aquesta dosi que en diuen de record enfront de la Covid-19. La vacunació, recordem, sempre ho diem, però jo crec que val el benici, és voluntària, no es pot obligar a ningú a vacunar, i si una d'aquestes persones d'aquest col·lectiu de 70 anys pues, diu jo em vull vacunar de la grip però no vull la tercera dosi de record, pues, evidentment se l'ha de respectar i no se li administrarà, o al revés, jo vull la tercera dosi de record però no vull la de la grip. Doncs... Mm-hmm. Ara seguirem parlant de la incidència de la vacunació de la Covid-19 fins ara, però encara en relació a la grip. L'any passat pràcticament no va haver-hi casos. Aquest any, quines previsions? És cert, l'any passat pràcticament no hi va haver-hi casos, i això podíem dir que va ser un experiment a gran escala, de dir, què passaria amb la població si tots portéssim mascareta, respectéssim les mesures preventives de rentat de mans, ventilació, etcètera, etcètera. Doncs, ho hem vist, no hi va haver pràcticament grip. Què passarà aquest any? Doncs, com hem après al llarg de l'epidèmia, durant tota aquesta colla de mesos, doncs és incert, no ho sabem. Podia ser que no en tinguéssim, com l'any passat, o podia ser que en tinguéssim una miqueta més, perquè com que les mesures també s'han relaxat, doncs podria ser que aquest any tinguéssim un increment de casos de la grip respecte a l'any passat. Sí, respecte a l'any passat, però potser respecte a les situacions anteriors a la pandèmia, igual no tornem a aquells nivells, perquè hi ha molta gent que continua utilitzant la mascareta, en espais interiors és obligatori, però en espais exteriors també, déu-n'hi-do. Per tant, és possible, no?, que tinguem menys incidència que les que havíem tingut històricament fins a l'hivern del 2019. És probable. Ja li dic com això és molt incert, perquè depèn de molts factors, no? Jo, una opinió personal, jo crec que tindrem una miqueta més de grip que l'any passat, però no esperem, no, jo ara d'entrades, amb la informació que tenim, no esperaria uns grans pics epidèmics com hem tingut altres anys, no? Jo crec que n'hi haurà més que l'any passat, perquè sobretot doncs, les mesures aquestes veiem un cert relaxament i, per tant, el virus circularà una miqueta més i haurem d'anar seguint-ho setmana a setmana. Això, de fet, a finals de setembre ja es posa en funcionament el pla de vigilància de les malalties respiratòries a nivell del Departament de Salut, cada any, que hi ha tot un seguit de centres sentinella que el que fan és analitzar els virus respiratoris que detecten amb les persones que acudeixen a demanar atenció, no? I cada setmana es dona informació de com van evolucionant aquestes malalties respiratòries i podrem anar veient si la grip puja, es manté a nivell basal, com es va mantenir durant tot l'any, tota la campanya passada. Veurem com evoluciona la grip en aquest hivern del 2021-2022. Pel que fa a la vacuna de la Covid, que ja hem esmentat abans, hi haurà terceres dosis per a aquestes persones més grans de 70 anys, però de fet ja ha començat aquesta administració de terceres dosis, sobretot a persones grans residents? Sí, d'acord amb l'estratègia de vacunació que s'aprova a nivell de tot l'Estat, juntament amb el Ministeri i les comunitats autònomes, ja fa unes setmanes es va començar a administrar la tercera dosi de vacuna a totes les persones grans residents en centres de gent gran, les residències. Pràcticament aquí la demarcació de Tarragona i també les de Terres de l'Ebre, totes les residències ja estan, totes les persones residents en centres de gent gran ja estan vacunades amb la tercera dosi. I després també pràcticament està finalitzat la vacunació d'aquell col·lectiu que en diem de persones sobretot immunodeprimides, o que han passat per malalties greus, que veiem que cal o que és necessari administrar una tercera dosi per continuar mantinguent aquest nivell d'immunitat que els protegeixi enfront de la Covid. Aquests dos col·lectius ja s'han acabat, pràcticament, i el que estem fent ara és avançar aquesta tercera dosi amb aquestes persones de més de 70 anys. Molt probablement, quan hàgim acabat aquest col·lectiu, potser baixarem una miqueta més fins als 65 anys. Mm-hmm. Per sota els 65... calculen en principi o creuen en principi que no seria necessària la tercera dosi? De moment, en principi no. Uh-huh. Però dic de moment, eh? En funció de com evolucioni la pandèmia. En funció de com evolucioni, i després recordem que ens ha aparegut una nova variant del virus, que és
la Delta Plus, que en diem col·loquialment, que es va començar a detectar al Regne Unit i allà ja comença a ser majoritària i han tingut un augment de casos exponencial. Per tant, veurem també com es comporta aquesta variant aquí a casa nostra. La situació és diferent del Regne Unit perquè aquí el percentatge de persones vacunades és molt més alt. Per tant, no necessàriament ha de passar el mateix que està passant en aquests moments al Regne Unit. Per tant, en funció de totes aquestes variables, veurem si cal baixar una miqueta més en les franges d'edat per poder donar una altra dosis de record. Però, en principi, de moment, són per aquests col·lectius de persones de més edat, pel que s'ha vist que amb el temps el nivell d'immunitat que tenen pues, baixa més ràpidament que no pas amb les persones més joves. I aquesta tercera dosi, senyor Casas, és igual que la primera i la segona? Sí, sí, és exactament igual. Ho dic perquè hi hagi gent potser que està intranquil·la o pensant què vol dir una dosi de record o de reforç. És la mateixa quantitat de vacuna que s'administra i és exactament igual que la primera o la segona dosi que es va donar. No, se'n diu de reforç perquè el que fa és reforçar el sistema, la resposta del sistema immunitari. Per això se li diu de reforç. Quantes en calculen? Tenen una dada aproximada, rodona, de les que es poden subministrar al Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre durant aquests mesos? De tercera dosi, no tinc la dada aquí, però seran totes aquelles persones que es van vacunar, que ja les tenim diguéssim, comptabilitzades en el registre, perquè totes les vacunes que s'administren es registren en la història clínica compartida. Per tant, és molt fàcil citar des dels sistemes de salut pública aquestes persones perquè puguin anar al seu centre a rebre la tercera dosi de vacuna. Mm-hmm. Que tinguin la pauta completa fins ara, i pauta completa, parlo de la primera i la segona dosi de la vacuna de la Covid-19, hi ha un 74% de la població general de Catalunya que, si descomptem els nens, fins als 12 anys ens apropem al 80%. Des del Departament de Salut, quina valoració en fan d'aquestes xifres? Positiva. Positiva perquè, recordem-ho sempre, que de vegades la memòria la perdem molt ràpidament amb algunes coses, no? L'any passat, per aquestes èpoques, recordeu, es començava a plantejar ja que a finals de desembre es començarien a administrar les primeres dosis i la majoria érem una miqueta escèptics, de dir, bueno, no sé si serà a finals de desembre o serà al gener o ja ho veurem, no? I aquell repte que teníem d'acabar l'estiu i tenir un 70% de la població vacunada, doncs jo penso que l'hem superat. Mai podrem arribar a un 100% de vacunació. Això no passa amb cap de les vacunes que administrem, per diversos motius, però tenir unes xifres comptant el conjunt de població, sobretot també aquest grup dels majors de 12 anys, amb percentatges aquí al Camp de Tarragona, amb pauta completa del 80,5%, o a Terres de l'Ebre del 81,3%, doncs és un percentatge de vacunació molt alt, molt bo. Amb altres franges, això és el total, el conjunt d'aquesta població major de 12 anys. Si anem a franges una miqueta més concretes, doncs aquests percentatges tan alts baixen una miqueta, no? Sobretot amb les franges de 20 a 29 o de 30 a 34 anys, doncs en pauta completa estem al voltant del 65-66%. És molt poc, aquí és baix, comparat amb altres franges d'edat. Perquè aleshores això vol dir que en altres franges d'edat la vacunació ha arribat pràcticament al 90%, no? Intento fer la mitjana ara sobre la marxa, no? Si estem en un 80% en números rodons dels catalans o de la gent del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre i tenim un 65% de la gent jove, això vol dir que la gent gran, pràcticament tothom té la pauta completa, però aquestes franges d'edat han baixat molt. I per aquestes franges d'edat o per altres col·lectius tenen ara mateix alguna estratègia concreta per arribar-hi? Amb aquestes franges s'han fet campanyes específiques, sobretot mitjançant les xarxes socials, que és el, diguéssim, és l'instrument al qual pots arribar una miqueta més. Però és complicat. És complicat pujar aquests nivells de cobertura vacunal de forma ràpida, perquè aquesta franja de població va lligat una miqueta amb l'edat, no? I la percepció que es té en aquestes edats del risc, doncs és, diguéssim, tenen una percepció de risc més baixa, no? Tots hem sigut joves i tots hem passat per aquestes edats i diem, bueno, a mi això no em passarà, jo sóc jove i ja ho controlo, ja sé què tinc que fer i què no tinc que fer, i si ho agafo, què? Doncs com un refredat, 4 dies a casa i cap problema. Però val la pena recordar que d'aquestes persones algunes acabaran ingressades a l'hospital, malauradament, i algunes
a les unitats de cures intensives. I el que és més important, una persona no vacunada, encara que no tingui sintomatologia, continua transmetent la malaltia cap al seu entorn familiar, al seu entorn laboral o al seu entorn d'amistats. Per tant, sempre donem aquest missatge del per què és important vacunar-se. Mm-hmm. Sobretot en aquestes franges d'edat. Clar, però amb aquesta franja d'edat i amb un índex de vacunació relativament baix, i en fi, amb l'oci nocturn, per exemple, ja totalment obert, sense restriccions, podem preveure brots nous, una sisena onada de coronavirus a Catalunya? És molt difícil fer aquestes previsions? És difícil fer aquestes previsions, perquè ja ho deia abans, tenim una nova variant i veurem com acaba comportant-se a nivell d'aquí a Catalunya, si s'acaba extenent i desplaçant la variant Delta que tenim en aquests moments o no. Pel que sí és cert és que l'aixecament de mesures ha anat relacionat, i això ho hem vist, amb un increment de casos, que no és cap sorpresa, ja ho esperàvem, això, no? I el que estem veient és que aquest increment de casos no és de moment no és un increment exponencial, anem tenint casos cada setmana, i tant de bo això fos una miqueta la normalitat que esperem de cara al futur, no? Que anem tenint casos, però que no tenim aquestes onades que havíem tingut en el passat. En aquests moments, amb la vacunació, aquest percentatge de vacunació que tenim, i si no hi ha canvis amb la variant, en el sentit que sigui una variant molt més contagiosa i ens acabi desplaçant la que tenim ara, el que hem de preveure és que anirem tinguent casos i anirem tinguent brots, sobretot relacionats amb el que serien les celebracions familiars o sobretot amb festes populars o en tots aquests llocs on hi ha molta aglomeració de gent i on és més complicat mantenir aquestes mesures preventives bàsiques de distància, mascareta i la ventilació o el rentat de mans, no? Per tant, anirem tenint, esperem que anirem tenint casos aquestes primeres setmanes, potser amb algun rebrot, però no esperem de moment tenir aquests pics que vam tenir amb la cinquena onada, que recordem-ho, la cinquena onada aquí al Camp de Tarragona a Terres de l'Ebre es va comportar, de fet ha sigut l'onada en què hi ha hagut més casos setmanals o diaris reportats, molt per damunt de la que van ser la primera o la segona, que pràcticament aquí no en vam tenir comparat amb altres territoris, o la tercera o la quarta. I la cinquena, recordem que va ser en ple estiu. Ho dic perquè no es parla molt de l'estacionalitat, de l'hivern, de que arriba l'hivern, de que estarem en llocs més tancats i que, per tant, és més probable la transmissió, però recordem que la cinquena es va donar la tempesta perfecta que diem, no? Aixecament de mesures, va coincidir aquestes mesures restrictives que teníem, va coincidir també amb l'acabament dels cursos escolars, amb els viatges de final de curs, amb els percentatges de vacunació baixos que tenien. Recordem que les persones de menys de 16 anys encara no s'havien començat a vacunar, es van començar a vacunar a primers d'agost. Per tant, era tot un cúmul de factors que ja ara hi veuen una altra tempesta perfecta, agafant la seva expressió, de cara a Nadal, de cara a properes celebracions. Espero que no. Espero que no. Però perquè no les tenen totes. Com deia, el percentatge de vacunació és molt més alt del que teníem llavors, amb unes franges d'edat, que sí que hi ha marge de millora amb algunes franges concretes, com hem comentat, però que estem sobre aquest 80% i escaig de la població de més de 12 anys vacunada. Per tant, això ens fa ser una miqueta més optimistes de cara als mesos que venen. Veurem també què passa amb la grip, no? Que també és un dels grans incògnites que tenim. Si acabem tenint més grip i la grip acaba desplaçant una miqueta el virus de la Covid, doncs potser no en tindrem tant, ja veurem. Mm-hmm. Vaig acabant, hem parlat bàsicament de la vacunació de la grip, que comença avui, hem parlat de la vacunació de la Covid-19, d'aquestes terceres dosis, tot això recau en l'atenció primària, una atenció primària especialment estressada des del març del 2020, amb l'esclat de la pandèmia, amb moltes queixes segurament també d'una part de la població, dels usuaris, sobre la poca presencialitat encara en els centres d'atenció primària. Precisament aquesta situació que estem explicant avui encara ho complica més, tot el tema de la feina, del personal i de l'estrès dels centres d'atenció primària. Sí, a veure, la Covid està claríssim que va tenir un impacte molt fort sobre el que és tot el sistema assistencial, tant de la primària com de l'hospitalària, i a més ha sigut un impacte molt dur perquè s'ha allargat molt en el temps, i la lluita contra l'epidèmia
s'ha basat sobretot en l'esforç de gran part d'aquest col·lectiu, no? També el col·lectiu de salut pública, que també és un col·lectiu una miqueta més amagat, que fa la feina a darrere de seguiment de casos i de contactes i de reportar tota aquesta informació que després volquem de forma transparent, però el pes dur se l'han portat sobretot els equips de primària, perquè des del principi han tingut que batallar amb aquesta malaltia, no? I han tingut que prioritzar tots els esforços en lluitar contra la Covid, i algunes... I una de les qüestions que hem tingut, doncs, evidentment, per prevenir la transmissió de la malaltia, es recomanava que la gent no anés als centres d'atenció primària, per tant, l'atenció de les patologies era telefònica, i si la valoració que es feia era que necessitava una atenció mèdica, doncs llavors ja es desplaçava un equip mèdic al domicili, els donava cita perquè la persona es desplaçés al camp, no? Però recordem també que, a banda d'això, la vacunació també la fan els mateixos equips d'atenció primària. Uh-huh. També l'han fet els hospitals, però sobretot el gruix se l'han emportat els equips d'atenció primària. Les proves diagnòstiques, els tests d'antigen ràpid o les PCRs, també recauen sobre els mateixos equips. Quan s'ha tingut que fer cribatges poblacionals, s'ha tingut que desplaçar l'equip fora del centre per anar a fer, doncs, un cribatge en un barri o en una població o en una empresa, són les mateixes persones. Per tant, doncs, encara ens costarà una miqueta recuperar aquesta presencialitat en els centres d'atenció primària. I, de totes maneres, jo crec que res tornarà a ser com abans. Per tant, algunes coses que es fan ara via telemàtica, alguns tràmits, alguns processos, això han vingut per quedar-se. La renovació de la recepta electrònica, això es pot fer a través de La Meva Salut, les altes i les baixes mèdiques. Per tant, això ha vingut per quedar-se. Però sí que és cert, i això ho anirem veient en el transcurs dels propers mesos, que moltes malalties cròniques no han tingut el seguiment que tenien abans de la pandèmia, i això pues és una onada també que ens vindrà post-Covid, potser de rebrot o d'increment d'aquestes malalties. En alguns països ja tenen estudis una miqueta més avançats i ens diuen que, per exemple, la tuberculosi, una malaltia infecciosa que la gent es pensa que ja no existeix, que això és una malaltia del passat, però la tuberculosi encara la tenim present aquí. Tenim casos cada any de tuberculosi, i en alguns països desenvolupats el que s'ha vist és que hi ha un repunt d'aquestes malalties, precisament doncs perquè no s'ha fet el seguiment que s'havia fet, doncs, abans de la pandèmia. Per tant, haurem d'estar alertes en totes aquestes malalties. Moltes coses per tractar, i avui especialment significatiu, doncs, això, que comença la campanya de la vacunació de la grip, d'aquesta grip del 2021-2022, i ha estat un dels aspectes que avui hem abordat amb el senyor Conrad Casas, el subdirector general de Coordinació de Salut Pública del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Senyor Casas, moltes gràcies per les seves explicacions, per parlar de grip, de Covid-19, i esperem que no hi hagi ni onada ni d'una cosa ni de l'altra, i que tot estigui prou controlat aquesta tardor i aquest hivern. Gràcies. Esperem-ho així. Moltes gràcies i molt bon dia. Gràcies i bon dia. Conrad Casas, avui el convidat en aquest matí de dilluns al Bon Dia Tarragona.